Avui, en el número del butlletí de l'Oficina Antifrau de Catalunya, parlarem de Dialètic, un nou servei que l'Oficina Antifrau de Catalunya posarà a disposició de tots els servidors públics en el proper curs, el mes de setembre o octubre. Abans de posar en funcionament Dialètic, l'Oficina Antifrau de Catalunya ha fet una prova pilot amb 6 institucions públiques, a les quals els hi ha presentat aquest nou servei, aquest nou recurs de l'Oficina Antifrau de Catalunya, per saber què és Dialètic, com funciona i quin valor afegit té aquest nou canal de l'Oficina Antifrau de Catalunya. Avui parlarem amb 3 representants d'institucions públiques que han participat prèviament durant el 2021 en aquesta prova pilot. Parlarem amb una representant de la Fundació de l'Autònoma Solidària, també amb un representant de l'Ajuntament de Vilanova i la Geltrú i finalment amb una representant de l'Ajuntament de Gavà. Per saber quina experiència han tingut amb Dialètic, anem a preguntar-los-hi. Què destacaries de Dialètic? Doncs de Dialètic, quan ens va arribar la proposta, destacaria una mica el caràcter innovador, o ens va semblar a nosaltres, d'aquesta idea que les institucions al final són les persones. I ens presentaven el projecte una mica amb l'objectiu de treballar tots els conceptes d'ètica, de reflexió, etc., però molt des del punt de vista individual i per treballar com aquesta responsabilitat, que totes les persones que formem part d'alguna entitat pública o vinculada a alguna institució pública doncs hem de dur a terme en el dia a dia de la nostra tasca. Què destacaria? Bé, jo sobretot el fet que darrere d'aquest canal hi hagi un organisme com és l'Oficina Antifrau de Catalunya, amb una expertesa, un coneixement i un prestigi que fa que els treballadors i treballadores públics que estem en els ajuntaments, diguem-ne, tinguem la tranquil·litat de que puguem fer una consulta i per tant que davant de situacions o dilemes que se'ns puguin plantejar a la nostra pròpia organització, doncs tenir un referent com l'Oficina Antifrau jo crec que d'alguna manera ens garanteix una tranquil·litat a l'hora de trobar la millor solució idònia davant d'un conflicte que puguem desplegar en el nostre dia a dia com a responsables o treballadors i treballadores públics. Bé, jo crec que Dialètic és una eina potent sobretot perquè porta una cosa que fins ara no teníem, les institucions, les organitzacions, que és aquesta sensibilització en matèria d'ètica pública i també la possibilitat de fer consultes a l'Oficina Antifrau, que és una organització potent i que per tant també oferim nosaltres als treballadors un servei de qualitat tenint aquesta eina.